Bon dia! Avui volia parlar sobre la computació quàntica. Per això m'he vestit una mica més sèrio i estic amb els ordinadors. Perquè en el fons, enteneu com funciona un ordinador? Funciona amb bits. Un bit pot ser un 1 o un 0, té dos estats. I quan agafem un transistor, que és una cosa que es va inventar fa molt de temps, i ajuntem aquests bits i comencem a fer operacions lògiques, podem arribar a una complexitat, si no hem sumat molts transistors, a una complexitat molt gran. La computació quàntica introdueix el concepte del qubit. Nosaltres teníem un bit de dos estats i el qubit pot tenir-ne 3, o 0, o 1, o els dos a la vegada. Sembla una tonteria passar de dos estats a 3 estats, però amb aquest canvi estem canviant la base de la nostra tecnologia dels últims 70 anys. I amb això podem assolir una complexitat dels problemes molt gran i podem enfocar-los de formes molt diferents. Llavors enteneu que hi ha molt hype, i hi haurà molt hype, però sincerament no en tenim ni idea del que és la computació quàntica. Ara mateix estem creant la nostra primera porta lògica i no sabem ni com programarem ni com es faran els ordinadors. Com veieu, la computació quàntica i conseqüentment la física quàntica són unes anades d'olla molt grans i et trenquen el coco. Però són una forma diferent de veure la realitat i serà una revolució tecnològica d'aquí potser 10 anys. Per tant, intentem avançar-nos a aquest canvi, intentem entendre'ls, perquè jo tardaré un rato en entendre-ho.